Sí, evitar i treballar i fer les tasques habituals cada vegada és més complicat, és molt més difícil, perquè l'habitatge, que és un dret essencial, és molt difícil que la gent pugui habitar a prop d'on treballa i per tant s'hagi de desplaçar molts quilòmetres, a vegades a una altra província per poder simplement residir en funció dels seus nivells de renda. La manera en què l'emergència habitacional influeix en l'àrea metropolitana és extenent com una taca d'oli la dificultat de poder residir en qualsevol municipi de l'àrea metropolitana. I la manera que crec que hi ha per reformular aquesta situació, per reconduir aquesta situació, és simplement baixar als principis bàsics de l'urbanisme. Perquè si baixem als principis bàsics de l'urbanisme, parlem de principis de desenvolupament urbanístic sostenible, parlem de justa distribució entre beneficis i càrregues, reformulant les coses a aquests principis, crec que hi ha moltes possibilitats d'arreglar i reconduir les coses. La manera que té l'urbanisme per revertir aquestes situacions de desigualtat és reformulant-se, i reformulant-se vol dir deixar de banda un patró d'urbanisme que s'ha demostrat que no és l'actual, que està basat en els anys 50, un model d'urbanisme basat en la migració del camp a la ciutat, en una ciutat en transformació, i reconduir les coses a un urbanisme que necessita generar noves regulacions en el sòl urbà consolidat que ja no pot ser transformat més. La manera que té l'urbanisme de reforçar el sentiment d'identitat de les persones amb el territori és, sobretot, evitant la seva dispersió. Per tant, no hi ha més sentiment més bàsic d'arrelament d'una persona que permeten-li viure allà on vol. Si l'urbanisme fes això, i ho té molt fàcil, crec que les coses es podrien reconduir. Hi ha un principi a la llei de l'urbanisme, un principi bàsic, està regulat en el seu article 3, que diu que l'urbanisme i les administracions públiques que tenen competències en urbanisme han de vetllar perquè aquest sigui sostenible. I la sostenibilitat està definida en el propi article com evitar la dispersió territorial i garantir la cohesió social. Tot el contrari del que està passant actualment. La rehabilitació juga un paper bàsic sobre dos axiomes principals. Primer, que la rehabilitació garanteix que algú visqui en condicions de vida digna, i això és una qüestió elemental que no es respecta. En el món de l'automòbil això està molt clar. Ningú compraria un cotxe sense frens i tothom té clar i interioritzat que no pot circular amb un cotxe sense frens. En el món de l'habitatge es pot circular amb cotxes sense frens perquè es poden comprar i vendre i transmetre i, per tant, alterar el mercat immobiliari amb immobles destinats a residència de persones que estan molt lluny de complir les condicions d'habitabilitat. Per tant, una bona política en rehabilitació impediria que es poguessin comprar i vendre immobles que no tenen les condicions d'habitabilitat, amb la qual cosa regularia immediatament el mercat immobiliari. Penseu que els inversors immobiliaris el que fan és buscar el producte més barat per vendre'l de la forma més cara, per tant rendibilitzar la seva inversió. Si se'ls impedís comprar habitatges que no compleixen les condicions d'habitabilitat, diguéssim, això s'acabaria o això com a mínim s'equilibraria. I per altra banda, i sobretot, es garantiria una cosa que des de l'any 58 està plasmada en la Declaració de Drets Humans, que és que tothom ha de tenir les condicions de vida digna en un habitatge. En relació als teixits residencials, el PDU té una tasca, crec que fonamental. Primer, des de la seva funció de pla director. I com que és pla director, ha de dirigir. I ha de dirigir l'urbanisme cap a la consecució d'unes fites que actualment no s'estan aconseguint. No només no s'estan aconseguint, sinó que s'està perdent. És a dir, el pla director crec que és l'eina clau per reconduir l'urbanisme a el que l'urbanisme ha de ser, que és no només una ciència que estudia el creixement de les ciutats en funció de la seva morfologia, sinó l'aplicació pràctica de garantir
el dret dels ciutadans a poder viure en les seves ciutats. De res serveix una ciutat sense habitants.